claro, l'acomiadament d'un treballador a l'empresa de pintura subcontratada per ANAF fa dues setmanes va posar en alerta als delegats sindicals de les empreses externes, que van començar un acte de protesta tots els divendres durant 15 minuts dins les instal·lacions de la central nuclear Ascó. Els treballadors es queixen de la mancança d'estabilitat en cas que es renovin els seus contractes. La renovació de contractes de servei que aproximadament cada 3 anys se fa, el que està provocant és que entren empreses que han apostat, han fet una oferta, diguem-ho, per a la baixa del que està pagant ANAF en aquests moments, i al final no tenen altra de posar-se al carrer. Uns 200 treballadors van començar la protesta, a la qual també s'hi van sumar els treballadors de la planta de Vandellòs el divendres 3 de març, arran d'una reunió de la coordinació de delegats sindicals de les empreses col·laboradores. És cert que després d'aquestes primeres concentracions la direcció d'ANAF ens ha trucat a la representació, en aquest cas, de l'empresa propietària, tant els representants d'Ascó com de Vandellòs, és a dir, els representants d'ANAF, de Comissions, d'UGT i de l'APLOC, per fer una reunió i tractar aquesta problemàtica el pròxim dijous 16 de març. Però sí que nosaltres el que volem és intentar traslladar tota aquesta sensació que hi ha per part de les empreses col·laboradores que estan rebent d'una manera directa o indirecta l'abaratiment de les contractacions, con lo que això va implícitament lligat a rebaixes de les condicions o, en aquest cas, acomiadaments directes o indirectes. D'entre les properes accions, per dimecres 8 de març, hi ha programada una reunió entre les empreses col·laboradores i els sindicats a l'Hospitalet de l'Infant per tal de determinar un pla d'acció. Una trentena d'empreses externes treballen diàriament a les plantes catalanes, el que suposa gairebé un miler de treballadors vinculats a les centrals nuclears Ascó i Vandellòs 2.